Vosaltres us heu preguntat com s'obté l'electricitat que us arriba a casa vostra per encendre els llums, per fer anar els aparells? Algú em dirà, ve de les centrals elèctriques, però allà com la fan l'electricitat? Mireu, aquí farem un petit experiment, en farem poqueta, però veureu com funciona. Aquí tenim una bobina. Una bobina no és res més que un fil de coure que se li han donat moltes voltes, moltes. Aquesta bobina està connectada amb una bombeta que ens dirà si hem produït electricitat o no. I després una altra part important, un imant. Amb una bobina i un imant diu que es produeix electricitat. Ara ho anem a provar. La Marta, que és més jove i té més energia que jo, aviam si la seva energia és capaç de produir electricitat i encén la bombeta. Au, Marta, tu mateixa. No em dones cap pista? És que no me l'han donada, no ho sé, m'han dit que... Si és una energia, suposo que necessitaràs energia. Energia, dic, una mica... Ara. Veieu? Quan mou l'imant, la força de l'imant fa que els electrons que hi ha al fil de la bobina corrin i produeix electricitat. Val. Mira. De fet, a les centrals elèctriques tenen una màquina. Aquí en tinc una. Aquí tenim un imant i la bobina farem servir la mateixa, la posem aquí. Au, Marta, aviam si funciona. Ara imant ja en tens, aquest no el necessites. Fixeu-vos que la bombeta s'encén amb molta més facilitat que no fèiem manualment. Les centrals no tenen treballadors allà donant voltes a la manivela, sinó que fan servir diferents energies. I el tipus de central, si en diem una central hidroelèctrica, vol dir que l'energia que fan servir per moure el generador és l'aigua. Amb una central eòlica és l'aire que ho fa. I les tèrmiques, doncs escalfem aigua, produeix vapor d'aigua i posa en marxa l'alternador. Una altra cosa, torna a fer anar això, Marta. Fixeu-vos que la llum fa com una pampalluga. Realment el que s'està produint és una corrent alterna. La corrent alterna vol dir que primer va de positiu a negatiu, després de negatiu a positiu. Per això fa aquestes pampallugues, segons el pol de l'imant quan passa per aquí, davant de la bobina. Heu vist com funcionen les centrals elèctriques. Totes tenen un alternador. Però hi ha una altra manera de produir electricitat, que és amb la placa solar. Aquestes plaques solars tenen unes cèl·lules que quan hi toca la llum del sol produeixen un corrent elèctric. Aquesta placa, amb uns fils, la tenim connectada a un motor elèctric que hi ha aquí sota. No es veu, però està aquí dins. Llavors, com que aquí no ens toca el sol, haurem de buscar un sol artificial. Provarem a veure si funciona. Mireu, suposo que aquest ens servirà. Ara aplico aquesta llum a la placa i veiem que el cotxe es mou. Si deixo d'il·luminar-la, para. Tornem a posar i funciona. Llavors, actualment s'estan posant camps de plaques fotovoltaiques que produeixen electricitat per enviar a casa vostra o allà on sigui.